L'escoltisme va aparèixer a l'estiu del 1907 a Anglaterra per iniciativa del general Robert Baden-Powell. 24 nois de Londres van acampar per primer cop a l'illa de Brownsea. L'experiència es concretarà en un llibre i acabarà marcant milions d'escoltes d'arreu del món. Sovint, amic, massa sovint, palpo l'angoixa dins el pit. Moments obscurs de llarga nit, sol que en el dur camí que hem escollit. Potser amb el crit, potser amb les mans, obrirem pas, farem un cant que vibrarà i es farà gran com el dia que creix a cada instant. I el nostre esforç esperançat, lluitor fidel, serà com l'arbre que és valent a cops de pluja, a cops de vent. Cada dia és un nou pas, cada nit un nou repòs, cada L'escoltisme arriba a Catalunya el 1912 a través de diferents iniciatives. La que té més èxit són els exploradores barceloneses, del capità Pere Rosselló. De tota manera, el plantejament més genuí i adaptat a la realitat catalana surt de l'empenta del polifacètic Josep Maria Batista i Roca, en plena dictadura de Primo de Rivera. Sovint, amic, massa sovint. Això va portar a que el Batista i Roca passés del plantejament teòric a fer propostes pràctiques. I aleshores, en una famosa conferència al Centre Excursionista de Catalunya, va plantejar quin model de moviment europeu de joventut podria ser el que s'adaptés bé a Catalunya. En resum, voldríem que els nostres fossin tots uns homes de tremp i de caràcter, amb l'ardidesa i l'empenta coratjosa que cal per fer progressar totes les activitats i manifestacions col·lectives. Germanó de Minyons de Muntanya té un ràpid creixement i adopta un clar plantejament catalanista. Al costat de Batista i Roca s'hi suma ben aviat mossèn Antoni Batlle, molt vinculat als moviments de renovació pedagògica del moment. A partir de llavors, el moviment escolta incorpora el component religiós. Mossèn Batlle va poder organitzar agrupaments catòlics, de manera que dins els Minyons de Muntanya hi havia unes agrupacions, que eren les catòliques, que capitanejava, que encapçalava mossèn Batlle. L'escoltisme viu, com la resta del país, la sotragada de la guerra. Una bona part dels caps s'incorporen a les unitats militars o als serveis d'auxili i evacuació. La Generalitat intervé per acabar amb la divisió de l'escoltisme. Des de la Generalitat es va, d'alguna manera, obligar, per les circumstàncies, obligar a la unitat dels dos moviments, el de Minyons de Muntanya i Boy Scouts de Catalunya. Acabada la guerra, els líders del moviment escolta marxen a l'exili, entre ells Batista i Roca i Alexandre Pinyol. Per contra, és mossèn Batlle qui, sota el paraigua de l'Església, esquiva la prohibició i es planteja la represa de l'activitat. Va començar a tornar a muntar un grup d'escoltisme per fer l'escoltisme que ell creia que s'havia de fer. Mossèn Batlle fa renéixer un moviment en què conflueixen els antics escoltes i les noves generacions que no volen entrar al Frente de Juventudes Falangista. És al final de la seva vida que mossèn Batlle rebrà el suport que havia buscat dels seus superiors. Tornem als anys 50. En aquest punt es produeix el trencament de la unitat de l'escoltisme català. El paper inicial d'aixopluc que fa l'Església s'acaba convertint en un obstacle per la part laica del moviment. És la ruptura entre confessionals i laics. La polèmica es fa evident. Això, precisament, és una de les gràcies de l'escoltisme, la capacitat que ha tingut i tindrà en el futur de traspassar les fronteres de la diversitat religiosa i ser present en totes elles. La importància que va prenent el moviment escolta el converteix en sospitós als ulls del franquisme. Les autoritats governatives, amb les prohibicions, i l'extrema dreta, amb els seus atacs, coincideixen amb les intencions. Vam tenir problemes greus amb el governador civil. Recordo que vam organitzar un joc de ciutat,
tinc el document de prohibició d'un joc de ciutat perquè podien provocar desordres, problemes d'ordre públic. El va prohibir el governador Acedo. Ens va cridar, em va clavar un escàndol, com no us podeu imaginar perquè era bastant violent. Les activitats culturals que fa l'escoltisme es fan cada cop més explícites. Els agrupaments es converteixen en illes on els nois i noies poden adquirir coneixements que a l'escola estaven vetats. De fet, hi havia una consciència de que era una cosa del país, que podies manifestar-te clarament. Jo vaig aprendre a començar a escriure i llegir en català gràcies a l'escoltisme, perquè evidentment l'escola no m'ho havia facilitat. Formava part de la nostra militància en aquells moments antifranquista, d'aportació, diguéssim, a la creació de l'estructura de Catalunya. A la caputxinada d'ara fa 40 anys, no me'n recordo quants responsables universitaris hi havia, el 50% eren escoltes. Al 70, l'escoltisme laic pren prou força per unificar-se i formar escoltes catalans. Sota la influència francesa, l'escoltisme català replanteja principis que havien quedat intactes. Què vol dir això? Vol dir que hi ha una qüestió d'eliminar els uniformes, almenys en els sentits tan militarista com existia, eliminar també les estructures de patrulles molt sotmeses a una jerarquia tal com es feia abans. Des de fa 30 anys, la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge agrupa tant l'escoltisme confessional com el laic. En formen part tres associacions: Minyons, Escoltes i Guies, Escoltes Catalans i, des del 2001, Acció Escolta. Jo sempre dic, i perquè m'ho crec, que d'escolta n'ets sempre. És a dir, jo encara em considero escolta, encara que no estigui en actiu en cap agrupament i això, però és una qüestió també d'actitud vital i d'entendre la vida d'una certa manera, no? I per tant, de compromís amb el país, de compromís amb la natura, d'un mètode pedagògic que es basa en la responsabilitat, en el compromís, en la disciplina, i tot un seguit d'elements i de valors que per mi són molt importants i que són útils absolutament a la societat que estem. Estan contents, nosaltres estem contentíssims que hi vagin. Trobo que és un model fantàstic d'integració en un grup, de ser educats per uns joves de 18 o 19 anys que han decidit, en contra de tot el que diu la gent, que els joves d'avui són uns passotes, doncs ells treballen de franc, entre setmana fan reunions, els caps de setmana i les seves vacances de juliol, tot ho sacrifica per educar els meus fills. Per tant, ho trobo fantàstic. Tan important com l'escola. No sé si la gent pensava com jo, però jo penso que és tan important com l'escola. L'escoltisme s'ha anat actualitzant al llarg dels anys i la cooperació internacional ha passat a ser una tasca habitual dels agrupaments. Però de reptes per adaptar-se al present no en falten. Hola, bona tarda. Què tenim? Què tenim? Tenim molts volars de molts colors. L'educació en valors i el treball en petits grups. Mengem raviolis amb tomàquet, mandonguilles amb suc, galetes amb paté... I segur que hem perdut més de 830 trens per anar d'excursió. Tenim foques, forques, formigues, sols i llunes, un país que compta amb nosaltres i tres escoles de formació. Tenim infermers, informàtics, mestres, advocades, enginyeres, arquitectes i tots estem educant-nos. Tenim el pastís de galetes amb xocolata, l'hora dels adeus. Tenim, tots i totes, la mateixa il·lusió de deixar un món millor que el que hem trobat. I sobretot, et tenim a tu. Coses nostres, coses bones que tenim. Ens esforcem a mereixer confiança i tenim confiança en tothom. Ja ho sabeu, que heu d'aprendre a ser útils i fer servei. Som germans de Sants i treballem per la pau al barri. Som fidels al barri i ens sentim ciutadans. Aprenem a viure en equip i tot ho fem entre tots. Som decidits i afrontem les dificultats sense por. Estimem el treball i volem fer les coses bé. Aprenem a estimar i a jugar net amb la gent del... Esforça, esperança, lluita, fidel. Serà com l'arbre que és valent a cops de pluja, a cops de vent. Cada dia és un nou pas, cada nit un nou repòs, cada gota de rosada, nova frescor. Cada dia és un nou pas, cada nit un nou repòs.
pas.